Us saludem en aquest espai de Tertúlia a la Rambla, a Penedès Televisió, que podeu escoltar també per Ràdio La Franca, que us oferim en primera hora del matí en directe i després en reposició, tard a vespre o nit, en funció de l'hora que, que ens esteu observant. I que els dijous, un cop cada 15 dies, compta amb la Cati Morell. Bon dia, Cati. Bon dia. Elvira Mestres. Bon dia. Jordi Cullàs. Bon dia. Bon dia a tots tres i benvinguts i benvingudes. Avui, benvingudes sobretot perquè és un dia en què cal marcar en el calendari aquest 25-ena, i el que significa i el que suposa. No? Al principi, aquest matí, quan, quan he parlat justament de, en, en l'informatiu de la ràdio de, de la data, dic, malauradament, avui és 25-ena, i aviam, hem de dir que, per sort, es reivindica aquesta qüestió, però malauradament s'ha de fer, si no, si no hi hagués violència masclista, evidentment, no, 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 no hauríem de reivindicar-la, no per sort. Caldria. No? En fi, que que la Cati deia que això venia de lluny. És a dir, el okay. fet de que, de que ens matxaquessin a les dones, que això venia, venia de lluny, és a dir, és alguna cosa que eh, no, es va passant generació rere generació, perquè les dones molestem, les dones no, no podem tenir el nostre propi poder, perquè entrem en competició, sembla ser, amb l'espai dels homes, no, o amb el poder que volen tenir els homes, i no s'ha ja de dir, no es pot generalitzar, és a dir, no, totes les, no, no tots els homes, combreguen amb el sentit aquest de masclista, jo sóc l'amo, tu ets meva, o jo és el meu territori i tu no pots competir amb mi. No? Però això sembla ser que venia de lluny. No? Sí, i tant. És o sigui, que parlàvem d'Hipàtia, d'Alexandria, que va morir i, i va ser una dona, bueno, va ser una de les de les primeres dones filòsofes que, de les quals se'n té documentació, no? I, i parlàvem de, de com va morir i, i, i del paper aquest que, que jugava com a dona en aquell moment, no? que era una dona eh, il·lustrada i que molestava, clar. Molestava perquè, a més a més, també feia por a l'Església perquè ella no, no es volia convertir al cristianisme. I aquí hi havia poders, no només el poder de, de l'home, sinó el poder de la institució, representada per homes. Uh... Jo fa uns anys eh, amb aquest tema, era relativament optimista perquè em pensava que anàvem eh, avançant en la bona direcció de la igualtat i tal. Eh, darrerament sóc força pessimista. No, no anem bé. Però no nem bé no, no nem bé pels resultats que això es fàcil, sinó perquè la societat, des del punt de vista comercial, des de molts punts de vista, està, estem encara exigerant la diferenciació homes i dones. Els vestits dels nadons, Uh, ja pràcticament s'havia acabat això que les nenes van de rosa i, bueno, ara uh, qualsevol cosa que busquis de nena de color de rosa uh, això ja de ben petites els foten al el cap i només volen aquell color etc. No? i així anar fent el tipus de cançons supersexualitzades que són les top i no sé què uh, cada vegada més és a dir, amb... No, no veig que estiguem avançant eh, cap a una igualtat, sí, sí des del punt de vista eh, laboral o des del punt de vista de les matemàtiques en aquest moment, perquè alguna sigui filòsofa no crec que la pedreguin, però des del punt de vista de, de la igualtat, eh, de, de què som... Un, un, un mateix gènere humà amb diferents característiques, però que eh, jo crec que més aviat estem accentuant eh, les diferències i proclamant-les. Mireu els anuncis de les colònies, mireu qualsevol, qualsevol cosa, eh, clar, després les repercussions... Eh... El cos de la dona segueix sent un reclam per vendre és a dir, això és el que en pipa, no? És a dir, que la dona, el valor que té és el, el valor del seu cos com a reclam de... I, i l'altra cosa que preocupa també és el jovent. Sembla ser que aquestes, aquests temes de, de, no? de, de que l'amor eh, és l'amor romàntic, que t'has de deixar seduir, tu no pots, no pots marcar la regla, sinó que has d'estar supeditada al mascle. És a dir, eh, eh, sembla ser que a nivell de jovent això, tot això acompanya, les músiques, les cançons, algunes lletres i tal, però sí, jo penso, vull agafar-me a l'optimisme, que sí que hi ha una millora en el sentit de que potser aquesta la Hipàlia no va poder recórrer no? a, a, a que l'ajudessin perquè realment no hi havia lleis que d'alguna manera, manera poguessin emparar-la. I ara, si tu tens suficienta capacitat, suficient no? No, amor propi o suficienta força, pots recórrer a un telèfon, a una porta, a una, no? A algun lloc on te puguin donar un cop de mà. Jo, jo, en aquest sentit penso que això sí que tenim alguna eina, alguna eina que ens pot ajudar a sortir-nos en un cas donant, no? que jo també penso que la societat s'hauria de mentalitzar molt més, perquè a mesura que la, la, la societat fa contenció, no? a mesura que la societat reacciona i reacciona de manera seriosa, a no deixar-ho, a no tolerar-ho, el, el que es vulgui passar de gall, eh, no, eh, s'ha doncs de tenir por. Jo sempre he dit aquí, jo recordo els anys 70, que van començar a visualitzar-se, perquè m'imagino que de violacions sempre n'hi ha hagut, no? les dones sempre han patit, perquè aquesta hipàlia és de ser la que és del 300, deies tu, eh, no? de, després de Cris. Imagineu-vos, estem al segle 2020, ai, estem a l'any 2021, no? però que aquells anys es cridava contra violació castració, i com a mínim que els hi tremolin les cames, no? Vull dir que, que alguna qüestió s'ha de ser, a nivell de societat s'ha de ser molt més ferm, molt més radical. La, la violació i tal és la punta de l'iceberg, sí, que sí. es diu, no? Uh, Hi ha altres que sí, tipus de les violacions. Les puntes són més fàcils de, de tocar perquè, perquè es veuen. Però uh, l'iceberg que okay, sota és molt gran i, i jo tinc la sensació que fins com la terra s'escalfa i els icebergs més aviat s'encongeixen, aquest jo tinc la sensació que encara, que darrerament, encara creix, és a dir, encara eh estem i i i bàsicament per temes publicitaris, eh, amb unes per a temes econòmics, estem amb una societat eh de consum, dels grans poders i no sé què i qualsevol cosa, i aquesta és una que veuen que pot ajudar a vendre, que pot ajudar eh, a, a, comer a a guanyar diners. En el fons, fot li canya, fot li canya i i això va creant una sensació que evidentment la majoria de gent pues tampoc hi caus, però eh, però que crea ja una divisió d'homes i dones, de nens i nenes de, de ben petits, que et dic, jo em semblava que això ho havíem superat fa 20 o 30 anys. I... Però no és només un tema econòmic, Jordi, és un no tema només. cultural. Perquè al final sí. la publicitat a on es dirigeix, o l'economia on es dirigeix, allà on veuen que hi ha l'escletxa per, per poder vendre i l'escletxa es fa per per una qüestió cultural. Aquí el que s'ha de treballar és la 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 conscienciació de cada persona individualment, no només les dones. Les dones han de ser molt conscients i jo penso que cada vegada ho són més. Però els homes també, els homes quan quan dic els homes, vull dir els nens, els adolescents, els nens des de que són petits. Hi ha però, nens però, però, que però a casa si, no fan hi mai res perquè hi... la mare no els hi demana mai que facin res. Perquè posem... són els nens i els nens no fan res. Però els hi posem difícil, eh? És a dir, uh, l'entorn, ja dic, mirem les cançons, mirem la música, mirem... Uh... Però si sí, aquesta gent està conscienciada, que aquesta música ja no, ja no té sortida. sortida. Bueno. Escolta... Jo no escolto sí, aquesta sí, música, uh... Jordi. Sí, jo no sí. l'escolto. Per què? Perquè a mi aquesta música no, sí, no sí, m'agrada, uh... entre altres coses, perquè et dona un missatge correcte, amb el sí. qual no estic d'acord. Uh... Si, uh... si tu no tens un públic potencial per això, això la cosa però el, el deixa ja els genera, els públic. però quina contradicció hi ha, no? És a dir, la dona cada cop ens fem més visibles, o sigui, aprenem més espais de poders, eh, eh d'alguna manera de, deixem de ser cos per ser cosiment, no? Eh, això estem evolucionant. Mireu els les composicions dels governs, mireu tal, no? Llavors dius com és que a, a nivell formal estem avançant, però que a nivell aquest, aquest eh, a, que és a nivell de, de baix, del carrer, no, l'evolució no està seguint a la mateixa velocitat. No? Perquè llavors, hi ha un trencament. Que, llavors dius què passa, què s'ha de fer, perquè realment continuar. aquestes... És l'únic que pots fer, continuar. No. I, que, I jo estic d'acord en que s'estan fent moltes polítiques, sobretot a nivell d'instituts i tal, tal que s'està intentant no? que prenguin consciència les noies en el sentit d'empoderar-se de dir que aquí tu la que manes ets tu amb el teu cos i les teves decisions i amb el noi de dir la dona és tan respectable com un home i que no és la que sella... la dona és una persona com ell, I per què això... no és tan respectable com és que és una que ets, persona és, és, com Els tu. dos sou iguals no, i teniu clar, els mateixos aquesta, drets i deures. Aquesta comparació ja hauria de desaparèixer. De creixer. Són dues persones. Mm. Bueno, no sé, suposo que no... no sé, poder no ens posarem d'acord o poder estem dient el mateix. No sé. Clar, Però és mateix. que si de quan neixen ja, ja, ja tu vas ja a la ja botiga i ja et diuen és nen o nena, Sí. Uh, vale pues ja i perquè llavors ja enfoquem a partir, cap uns a uns colors i no sé què, Esclar, és que és que comencem ja pel començament. És una I això semblava que no funcionava, o sigui, això s'havia perdut bastant. Si recordeu la moda unisex que etc, etc. no, és a dir, tot això, uh, estem fent passos enrere. I per tant, jo crec que estem creant un caldo de cultiu que tot això que dius tu, uh, s'ha d'anar cap aquí però el, el caldo de cultiu no afavoreix, al revés. Uh -huh. jo crec que tenim... sí, el que deia Jordi també, el tema de la publicitat, de la, de la música, que va d'una forma, podríem dir que civilina, va deixant anar missatges que són clarament, completament masclistes. No? I això em fa pensar, una... i ara faig un canvi de terç, i ja em direu, i on te va parar aquest ara, eh? Em fa ja pensar en el, -te. el tema del català. Ah. En <laughs> el tema del català, que ara ha sortit aquesta sentència de, que, que vol trastocar l'ensenyament a Catalunya. Eh, això ara ho barrejo una mica, però en tot cas, també, eh, amb el tema del català, encara que hi hagi, fins al moment, i si aquesta sentència no es compleix, encara que hi hagi l'ensenyament a les escoles, després a l'hora del pati i quan surten els nanos de l'aula, el castellà és, és omnipresent. Uh, I aquí també falta sort, que ara hem sentit que potser Netflix ficarà algunes coses, ahir algunes cosetes en català. Ahir no? estrenava una pel·lícula en català, vaig rebre jo un missatge dient sobretot mireu, eh, d'aquestes productores, mireu les pel·lícules en català perquè si no hi ha demanda no les seguiran fent. Però deixeu-me fer una reflexió molt agosarada eh, sobre el tema aquest de la, de, la, del, de la sentència del tribunal. A mi quan va sortir la sentència, a mi em sona que... Uh, sabeu quan s'estaven negociant els, els, els processos de pau d'Euskadi? Que cada cop quan s'estaven avançant petava una bomba? Mm. Doncs a mi a vegades em dona aquesta sensació. És a dir, quin, son, quin surt guanyant d'aquest tipus de sentències? El PP. El PP què domina? El, el, la judicatura té molta gent encara que ve del tema del franquisme, que això no s'ha radicalitzat. S'estan aconseguint acords per poder fer els pressupostos, perquè com sabeu els pressupostos és l'ànima dels oberts, no? hi ha acords amb pressupostos, doncs anem a rebentar d'alguna manera i anem a crear mala maror. Doncs pues mira, patapum, surt una sentència on tot t'ho posa del revés. No? A mi, digueu-me digueu mal pensada, però jo, i sé que quan s'estava arribant, s'intentava fer acords a nivell de govern de Catalunya, també no sé quin, quina llei van treure que també tornava a reobrir ferides a nivell de, del tema. Bé, es dius, em sona a mi que aquests tempos, que, no? que dius, que, que, que casualitat, aquests no? tempos, que sur... el mateix dia... Sí, el per això. Dia que sí, el tema, sí, per això no, dic no, per jo... Suport, no més o menys, no. No, no. El mateix dia després eh, de, de, de tot això, una sentència d'un recurs de l'any 15. D'una llei que està derogada, i a més a més d'una llei a que, que, està que està derogada. Jo, jo és que al·lucino sí, Pepino, sí, és per a dir, com pot... Cucombres, és a dir, al·lucino cucombres. <laughs> uh, com pots uh, fer aplicar una llei que ja no existeix? Sí, sí, sí. aquests tios estan sonats, o sigui, eh, sí, sí. uh, a banda de ser aquests del Suprem, a banda de ser franquistes, estan sonats. Eh, uh, i, i, I per això Europa no, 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 esclar, no, no, no ho entenen, no ho Però és que volen fer entrar el clau per la cabota. Com se t'ocorreix dir que tires endavant una llei, que, va, uh, o sigui, per, per un recurs que van posar l'any 5 per la llei verd, que de les primeres coses que va fer aquest govern, que t'agradi o no, aquest govern de l'Estat, va ser derogar-la amb la llei CELA. I, I això ja no és així. I llavors et fan aplicar eh, uh, un, una llei que ja no existeix. El govern també fa el passarell, diu, ah, jo no sé, això és un problema vostre, vol dir no sé, que no has, fet una altra, no has proposat una altra llei. Doncs pues, mullen, no. És que, si no, de, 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 de què no. va? A la ministra de Justícia no li pots dir que són uns, que són uns, uns mal deixances els mals nascuts, els d'això. Ah, la, la, ministra no li faig d'això perquè no pot dir-ho. No, però no sí que dir pot dir. Farem però... un decret urgent per, per bé, però remarcar... Que que la llei diu això. El que ha de lloc. fer, el que està bé, com a mínim, que ha dit, jo no l'aplicaré, això, en primer lloc. I segon, no, bueno, però que, que ja també doncs tots jo sabem. jo penso que estaria bé que l'apliquessin. Sí. Perquè el 25% en català i en castellà hi guanyaríem molt, eh? Hi guanyaríem molt. Molt. Sí, amb no moltes escoles. Amb moltes, eh? Ah, vols dir, ah, vols dir que a nivell de qui hauria escoles que haurien d'aplicar més català del que estan fent? I tant. Ah, moltíssimes vale. escoles. I si comptem l'hora del pati, llavors ja ens, ens anem sobradíssims. Jo ja no hi poso sí. l'hora no, no. del pati. A, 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 a <laughs> això, això Escolta és evident. Que com vulgui. A això és evident i, i és la primera reacció que tens però és clar, la llei no va per aquí. Eh? No, ja la llei no va el per aquí. Ja vau sentir que s'ha apliquem el 155 sí, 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 per, per l'educació. Ja no sé, dius, però, com pot ser? Aquest apliquem lliure. el 25%, uh -huh. apliquem-lo. El caçado aquest... I vigilem que s'apliqui. Uh -huh. I guanyarem a la, molt, A la que hi hagi el 26, acomiadat el professor. Exacte. Sí. Oh. Sí. No, jo sempre diria que, primer, aquest caçador segur que seria dels que tirava pedres a la, a la hipàlia aquesta, que ha sigut dels que hagués anat a tirar pedres. Això en primer lloc. En segon lloc, que jo crec que, malgrat que tu puguis tenir raó en aquest sentit de dir, pot ser una arma que en alguns llocs concrets, però jo penso que és desvirtuar tot el treball que s'ha fet del tema de la immersió i tal. És a dir, el que s'ha de fer és, que, eh, el, que és el que deien alguns professors quan els entrevistaven o algun a nivell de, de càrrec, a nivell d'ensenyament, deia, l'objectiu que és? Que acabin dominant les llengües. I, el, I nosaltres el que complim és això, que el, el nano, quan acabi el seu procés educatiu, acabi dominant les llengües i s'ha de respectar però que una, la immersió... Però hi ha una realitat, que és que molts nens surten dels instituts i no dominen el català. No el dominen. Llavors, si l'objectiu és que dominin les llengües que el 25%. Però, Oi, tu, així, jo passava... En tot cas, com... em fa l'efecte eh, que el, el, món de la justícia ha de, ha de jutjar i ha de fer complir les normes. Però no, però, però ha dexplicar als mestres el que han de fer. Sí, sí És sí. el món de l'ensenyament, el de no, sí, decidir sí, com ensenya. No? Però és que en no, no? cas... Si han d'explicar com hem d'ensenyar. Però és que en aquest cas, inclús, quines normes? Unes normes que ja no existeixen. És que... No, no, és més sí, no existeixen. Sí, de va, així, uevos, és clar. És dir. sí, sí, uh, sí, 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 a partir d'aquí tot es complica molt, no? Perquè ja no és que els tribunals, i sobretot el Suprem, interpreta les lleis de la seva manera, és que fa lleis. O sigui, això és una col·lisió amb el poder legislatiu de, de primer de, de pàrvuls, diguéssim, no? Vull dir, es posen a... altra cosa és que, malgrat la immersió lingüística que els sembla tan dolenta, a, a segons quin lloc de, del centre d'Espanya, malgrat aquesta immersió lingüística, l'ús del català va a la baixa. I això sí que és preocupant. Malgrat això, malgrat que l'escola en principi es fa en català, l'ús del català al País va a la baixa. Per això deia jo que el tema de la publicitat, el tema de la, de la música, xarxes. la música, les xarxes, la publicitat, sí, sí. aquí és on s'ha de treballar. A l'escola també, però sobretot aquí. TV3, quan, quan va néixer, enganxava a la, a la gent i gent jove i no sé què, des del bola de drac fins a... Ara no sé quin, és, quin seria l'equivalent de la bola de drac eh, ara i tal, però el que és evident és que no no tenim uns mitjans forts eh que hi donguin suport i d'aquí la importància que té això de Netflix i tal, que que segons com ho mites, sabem que diu que però igual que, dic, que Netflix ara, no? deu ser totes totes les totes les cadenes han de han de sí, va que sí, gent els tot. traductors, els d'xols, que uh, feina. però és clar, s'ha d'arribar aquí perquè no tenim en aquests moments un mitjà nacional català o uns mitjans nacionals catalans que engresquin uh, a, a la gent d'aquí i, per tant, que, que es puguin canviar. veure bé pels, pel, pels telèfons, diguéssim, que, que es puguin uh, funcionar en el dia a dia. No hi són. I... El sistema comunicatiu ha canviat i ara, mm, si abans TV3 doncs era el... No. El canal de, de referència, doncs, ara no ho és. Ara hi ha moltes altres coses que, que trauen l'atenció, sobretot als més joves. Les xarxes són superimportants i les xarxes bàsicament funcionen en castellà o en anglès. Doncs és aquí on s'ha d'entrar, sí. en català també, no? El, el, sí, sí. Pere, de, hi ha, jo hi ha dues coses que em preocupen i que també lliga amb el que hem començat. No? És a dir, mm. aquesta mentalitat, no?, de, de franquista, que heredèmica, rastrèmica, ja ho sé, perquè ens van matxacar durant molts anys, no?, com és que no, no som capaços de donar-hi la volta, com és que encara hi ha representants com pot ser el PP amb aquestes, no? amb aquestes eh, declaracions d'apliquem el 155 solament per això, però anem a aplicar el 155 diem plan de jo sóc aquí el que mano, jo aquí arraso i no tinc en compte res del que s'ha fet, o ja no diem Vox, etc. Com això no són capaços de també evolucionar, com a mínim, a mentalitats més obertes, respectant que tu pots tenir el teu criteri, però com a mínim no amb aquest sentit d'imposar i si no t'imposo et matxaco i tal. I l'altre és el tema del, de, que dèiem del poder de les xarxes. I poseu un exemple, a Xile. A Xile, les eleccions que han tingut, també és per fer-ho rumiar, acabaven de sortir d'unes eleccions on semblava que tot anava de cara d'un referèndum, que semblava que la cosa pogués canviar la truita, mira per bon, passa la segona ronda, extrema dreta, extrema -dreta bé, i l'esquerra, no? esquerra, però extrema dreta també. Però és que el que és més inquietant és que hi ha un tercer, que es diu el París, que es diu París o alguna cosa així, que aquest home no viu a Xile perquè està encausat, perquè si entra l'han de detenir perquè té una, una qüestió judicial, no? I que solament ha fet, ha fet campanya per les xarxes. Solament campanya per les xarxes. I ha quedat en tercer lloc. I llavors dius, no, gent de Xile, que no, fent l'anàlisi, deien, que és per rumiar-ho, no? Què està passant? No? Què que, que és el que ha canviat el, el sistema de comunicació que no han ni de venir a trepitjar... Unes xarxes que, a més a més, els amos de les xarxes poden influir molt en com se situen les notícies. I, i etcètera, no? Com a supermercats, això, el que vols vendre ho poses davant, saps? Doncs ja? el mateix, sí, sí, sí. el mateix, no? Escolta, abans de, abans de que se'ns passi el temps, perquè la setmana, fa 15 dies, si ho recordeu, ara ho recordareu, se'ns va passar el temps i ens vam quedar allò amb les ganes de, de debatre-ho, sobretot la Cati, que tenia moltes ganes de debatre-ho. Sí, que va de deixar amb la, a la amb la paraula a la boca. El tema del passaport Covid, el tema del Covid en general, no? però i el tema del passat per Covid, que mira, fa 15 dies en parlàvem i ara encara no sé si el tindrem o no el tindrem, útil per alguna cosa o no. Potser aquest migdia ens ho explicaran. Mm. Um, Els jutges. No, no, no. Ens ho explicaran els jutges. Ah, els jutges, jutges exacte. Ah, sí, sí, no, Perquè... no, els metges, no, els jutges. El, el, els, els metges, <ríeixos> no són els metges, ja ho han dit, no, els, el jutges. els jutges. Els jutges enten, entenen en de pedagogia, entenen de, de, sí. de, sí, sí, sí. sanitat... la discussió estava amb si s'ha si de fer obligatori per tothom o no aquest passaport Covid, per entrar tot arreu. Jo ja ho vaig posar d'una forma exagerada, però, però potser sí, o potser no, la Cati penso que era de les no, que potser no. No, jo deia no. que no, que no calia fer-ho tan, tan obligatori, que també està bé respectar eh, la, la diferència, no? Perquè tenim percentatges de vacunació molt elevats i, i penso que, que es tracta de, de poder gestionar això. Quin és el problema que eh, ens diuen que, que tenim? que podem tornar a col·lapsar hospitals. Però si passa això és perquè potser els hospitals no estan dotats de, del personal que haurien d'estar dotats. Això és el que jo penso. I acabem vestint un sant d'una manera molt estranya. O sigui, acabes responsabilitzant a la població d'una decisió que es pren des dels despatxos. I jo... A data d'avui, tant l'Hospital de Vilafranca com els Camils Sant Pere de Ribes, ja es dedica tota una planta a Covid no amb la gravetat d'altres vegades, però sí amb la, amb la quantitat d'altres vegades, amb alguna gent més greu, alguns a la UCI i tal. Clar, eh, segurament els hospitals eh, s'han de fer ampliacions i coses, però de moment hi ha els que hi ha, és a dir, moure un, un hospital I és tota, un tema de tota temps. Tota aquesta gent que hi ha ingressat als Camils i, i l'Hospital de Vilafranca són persones sense vacunar? No, n'hi ha, ha de no vacunats i sobretot els més greus i després n'hi ha de vacunats també. En general els vacunats són bastant menys greus. Ara, eh, el, la, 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 propagació, ja la propagació sí que ve dels no vacunats. Uh, i per tant bueno, és un problema és no, dir... doncs jo penso que aquesta és la informació sí. que s'ha de donar perquè la gent entengui que és important vacunar-se i fer campanyes perquè el màxim de gent es vacuni. Però, cari, però obligar... Amb, amb el que portem, obligar, de, mesos, no, el que portem no. de mesos informant, la gent no se n'ha assabentat no. que és important ah, vacunar-se? És ahir, dir, el que no es és... vacuna és perquè no vol, no, no perquè no s'hagi informat que és important no, vacunar-se. Ahir sortia un article, a primer dues coses. Jo penso que amb el temps que portem amb Covid... Sí que s'haurien de, penso de reforçar els el sistemes sanitaris. és a dir, què passa que no és, a nivell d'enfermeria, què passa a nivell mèdic, què passa tal, que es, sí que es parla que es faria una contractació, però que això s'hauria de veure si això es porta a terme, perquè a vegades a, a mi de que baixa segon, segon. reforçar el sistema sanitari no ho fas en un moment, és a dir, tenir ja més enfermeres vol dir hi ha d'haver més escoles d'enfermeria i, i perquè surtin les primeres sense gaire... Necessites 4 3 anys, 3 4 3 o 4 anys. O 4 anys. Vale. Però que vull dir que s'ha de, però de treballar, s'ha de marcar un objectiu. I llavors vull dir que, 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 no ens, que cada cop, cada pandèmia, cada tongada ens ha agafat amb els pixats al ventre, com es diu, no? I això que ara ja, aquesta és la sisena, vol dir que tenim. I l'altra cosa és, en l'article que deia jo que sortia, el, el, el periodista deia, com pot ser que els països més cultes, com Alemanya, com Àustria i tal, que teòricament tenen, estan més ben informats, tenen més tradició, que són el que hi ha menys vacunació possible, no? És a dir, s'interrogava això, i ell acabava dient, perquè la gent és insolidària, no? Simplement acabava dient que d'alguna manera... Eh, i, i, hi, ha, hi ha menys i, vacunació, Elvira, perdona que talli, però són més restrictius que en aquest país no, a l'hora no, d'utilitzar abusat... el passaport Covid o a l'hora de, no, de barrar cara, el pas a les persones no, no vacunades. El tema Molt que, més. No, el tema, jo dic, perquè també dels que no es vacunen hi ha sectors que això també està lligat amb l'extrema dreta, és a dir, molt el sentit de dir, vaig a rebentar perquè el que hi ha mi el govern, que és el que... Vull dir, hi ha, hi ha, situacions de gent que no es posa la vacuna, també deien que, era, que si tu llegies internet de totes les contraindicacions que té la vacuna, que no te la poses, no? És a dir, i estem dient que els no mitjans d'internet... Ni l'aspirina. Per això dic que, que hi ha tota una sèrie de factors que la gent que no se la posa... Jo, amb els que són passotes i que són d'extrema dreta, jo amb aquests els faria vacunar per força, però que molts que, de manera, <laughs> a <amb els> que <laughs> són de manera conscient. Bé, perquè... Bé, una cosa. Fixeu-vos que en els païs, a Europa i als Estats Units, és on eh, corre més el, el, Covid. És a dir, els països més rics, eh, a l'Àfrica corre, però no o en tancància fa una matança, però no amb la velocitat d'aquí. Per què? Perquè la interacció, o sigui, el moviment de gent en els països rics, a vegades sembla només el turisme, però que no és el turisme només, sinó per temes professionals, sí, has, per exemple, eh, esclar, jo sé d'empreses d'aquí que porten eh, temes d'informàtica eh, a, a tot arreu, no? Esclar, la gent es mou, tot aquest moviment fa que el, el, el virus corri més. En llocs més aïllats, la República del Congo, no sé, no tinc dades del Congo ara aquí, però no, no és un problema eh, tan, tan greu perquè la gent viu més aïllada. Si, si no hi hagués hagut tota la mundialització que hem tingut, tot això tampoc hagués tingut aquesta repercussió. No? Per tant, és clar, i aquí som un país que per temes de professionals, que, en que, arles, que, aquí ens, ens en mou de gent. Vull dir, els avions van, i, van, hi van plens, i van, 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 van etc. No? Per tant, clar, hem d'anar més amb més cura que en un lloc. És a, dir, a la Xina tenen, perquè si posen allà més en sèrio i tal, tenen més, tenen més moviment, tenen més problemes que, jo que sé, que a Birmania, ni, ni sense parlar. No m'ha quedat clar, però si esteu d'acord o no amb l'obligatorietat de, de la vacunació o utilitzar el passaport Covid a tots els àmbits de, de moviment, de mobilitat a la societat. La, la Cati sí que m'ha quedat clar que no, no, no veu aquesta obligació. Jo no? l'obligatorietat penso jo que, que és contraproduent. Sí. Jo tampoc ho veig clar, és a dir, el fet de que... No, Llavors perquè... fem, fem però... com Àustria, tanquem-ho tot. Espera't, no. no, no. no? Peret, que peret. som tan rics com Àustria, podem tancar peret. novament totes les empreses Va, i tancar-ho tot jo el que no estic d'acord és estigmatitzar a la gent que no se la posa, sobretot la gent que és conscient, això és el que estic dient jo. Sí que penso que a cada lloc, per exemple, hi ha llocs de treball que el lloc de treball ha de valorar que s'hauria de, de, de i prendre això, no? Prendre decisions i fer reflexionar exemple, que si realment és necessari o Per exemple, necessari. si es posa en marxa finalment el passaport Covid als restaurants, nosaltres podem anar a un restaurant si tenim passaport Covid, si no, no podem entrar. Però, Ara, el que... cambrer... El, el passaport Covid el, no vol el el dir cambrer, que cambrer, tinguis vacuna. El que ens servirà el COVID... no té per què tenir el passaport Covid. Això no em diu que no, no és estrany. No, això dic jo que... Josep Maria, que... passaport Covid és que estiguis vacunat, que tinguis una PCR negativa o que tinguis un test d'antígens negatiu. Sí, sí. Vale, pots tenir doncs, un PCR, pots tenir una PCR no si però el tu ets cambrer, negatiu. Promete, a que ens servirà? Cambrer... s'haurà fet una PCR un cop cada 10 dies o no sé quants dies, no cada dia. No, bueno, ah, un no, criteri, és no? És que... Això és absurdament absurd. Es, es, hi hauria, ha jo d'entrar en un lloc i m'he de fer una PCR al, un moment Però portarà mascareta, però portarà mascareta, dic jo, no, ah, la, la mascareta, és que clau, mascareta. Jo sé què diuen tots, eh? tot el tema dels llocs airejats, etc, és dir. Però no hi ha determinats oficis que haurien d'estar vacunats per si de cas? Segurament. Però això s'hauria de... Oh, no. Obligatòriament. Obligatòriament. No. No, no, jo penso no. que s'hauria de fer reflexionar. Però l'obligatòria mm. ja jo tampoc ho veig quan i la persona que et diu que no es vol vacunar t'ha d'explicar el seu raonament. Però ara això ho dieu perquè un 80% ens hem vacunat. Ja ho sé però que, ara -ho. que Que tots es que pensem el mateix, ja, ja. Que, es vacuni, no. que es vacuni el Jordi, jo, no, i si Josep vaig Maria. al restaurant que es posi la mascareta, perquè jo no, no em vacuno. No, però, Maria, això aquest, ho no, que... diem perquè hi ha un percentatge de vacunació molt elevat, Clar, perquè, i per això pots jugar amb això. molta pots, gent hem estat conscients això. que això era necessari i ara resulta que els que passen de tot, doncs aquests poden fer igual canviar, que jo, ja, poden anar a tot arreu canviar, a escampar el virus. Tu haguessis canviat la teva idea, tu ets una persona no? que és responsable, que és cregut, que t'has de vacunar i tal. Jo també al final he arribat a la conclusió que per responsabilitat social m'he de vacunar i m'he vacunat i ja està, i això que em feia molta por, vale, m'he vacunat. Però jo respecto el que conscientment el respecto, ara això sí, si ha d'anar amb mascareta, mascareta se l'ha de posar, punt Senyors i senyores ho hem de deixar aquí perquè no ens queda més temps però en tot cas, ho respectes per exemple amb una residència de gent gran? De gent... Mascareta a les 24 hores, tu eh, eh, això, sí, això, això, és, això és un mot com Déu, Déu mana <laughs> eh, eh, És hora de que calleu perquè però, digui... però... jo parlo, però jo parlo. <laughs> no. Ara sí que ho deixem aquí i tornem amb vosaltres d'aquí 15 dies i nosaltres que demà, aquest divendres, tornem amb polítics de l'àmbit local. A ells els preguntarem temes de pressupostos que avui no hem tractat en, aquesta, en aquest espai de tertúlia. Fins la propera. Adéu-siau.